ja fa temps, gràcies al Marc. Escolta, mira aquí. David Ruano va néixer a Girona el 1976, però va decidir traslladar-se a Cardedeu, ja que buscava un lloc on es visqués bé. Per ell, aquell lloc era Cardedeu. Va estudiar dibuix a la mateixa ciutat de Girona i a poc es va endinsar en el món de la fotografia sense haver-ne estudiat mai. En el món de la fotografia ha fet sessions a personatges famosos a Cardedeu com Joaquim Sabina, Albert Pla o els Estopa. Actualment és responsable dels cartells del Teatre Nacional de Catalunya i ha fet fotografies de diferents actuacions musicals i de més de 1.000 obres de teatre. En la sessió del talent local de Cardedeu al món, primer va ser el torn de les preguntes de Calamanda Vila, el convidat, i després el públic va poder fer preguntes de propi interès, on per exemple li preguntaven tècniques de fotografia que feia servir. En farà moltes i potser també seran molt maques,